primers del 63, vaig veure a la catedral de Barcelona i a moltes parròquies de la ciutat un edicte en la qual s'obria la causa de canonització de Montserrat Grases. Clar, aquell fet, el fet que una amiga meva, la Iglesia, la proposés com a model de santedat, jo vaig caure, realment, vaig percebre que realment la santedat és una cosa accessible, alguna cosa atractiva, no? El 16 de juny de 1994 van ser retirades del cementiri de Montjuïc les restes mortals de Montserrat Grases Garcia. El seu destí era la cripta de l'oratori del Col·legi Major Bonaigua. Les persones que anaven a resar a la tomba de Montserrat Grases han pogut trobar, doncs, un lloc més recollit per a la pregària. La Montserrat va morir d'un càncer d'ossos poc abans de fer els 18 anys, el 1959. Des d'aquell moment es va estendre la seva fama de santedat. Els recordatoris de la seva mort es feien servir amb devoció i al cap de poc es van imprimir estampes i fulletons informatius en diverses llengües. El 1962 l'Església va emprendre el procés informatiu per la seva beatificació i canonització. Cada vegada hi ha més persones, especialment gent jove, que acudeixen a la seva intercessió. Montserrat Grases és la primera dona de l'Opus Dei que va camí dels altars. La Guerra Civil Espanyola s'ha acabat fa pocs mesos. La vida social es comença a reconstruir a poc. Després dels anys de la guerra, l'agost de 1939, Manuel Grases i Manolita Garcia ja es poden casar. És una època dura, difícil, i enmig de tot això, neix una família cristiana. A Madrid, una altra família, la de l'Opus Dei, aconsegueix retrobar-se. Són, si fa no fa, una dotzena d'homes que havien estat dispersats per l'enrenou de la guerra. Amb l'única base material d'una residència d'estudiants malmesa pels combats, reprenen la seva tasca apostòlica. Manuel i Manolita s'instal·len al número 183 del carrer París de Barcelona. Gràcies a l'afició del senyor Grases a la fotografia i al cine, conservem documents gràfics molt valuosos on apareix la seva filla. Ell recorda aquells anys així. Quan vam estar convençuts que coincidíem en tot i que volíem pujar una família cristiana, el millor possible, a la vegada que acceptàvem els fills que Déu ens enviés, li vaig demanar que es casessin. Em va dir que sí, i quan es va acabar la guerra ens vam casar de seguida. Després de néixer el primer fill, es va quedar embarassada una altra vegada. I així va néixer Montse. I així, un rere l'altre, fins al nou fill, en Rafa. Quan la Montse tenia un any i mig, es va posar malalta. Un asma bronquial, tractada malament, i que va degenerar en una bronquiolitis. Però Déu va voler que superés aquesta malaltia, i els metges ens van aconsellar que ens traslladéssim aquell estiu cap a un lloc sa, amb un ambient de certa altura i que fos sec. I va ser llavors que vam decidir anar a Seva. Montserrat Grases Garcia va néixer a Barcelona el 10 de juliol de 1941. Era la segona de 9 germans. La casa dels Grases era una llar cristiana, on els pares irradiaven al seu entorn de manera natural la fe que practicaven. Des de ben petita, la Montserrat va aprendre a resar abans d'anar a dormir aquesta oració senzilla. Déu meu, fes-nos bons a l'Enric i a mi.
L'oració es va anar allargant com més creixia la família. Déu meu, fes-nos bons a l'Enric, al Jordi, a l'Ignasi, a la Pilar, a la Crucina, a la Maria Josep, a la Roser, al Rafel i a mi. A la Montse, quan anava creixent, se li va desenvolupar un caràcter espontani, decidit. De vegades serè, de vegades no tant, però sobretot molt equilibrat. De vegades perdia la paciència, però generalment sempre és així, molt equilibrada. I sempre sent molt alegre. A la Montse li agradaven molt tots els esports i es sentia, era esportista per naturalesa. La infantesa de la Montse transcorre sense gaires problemes. Tret de les malalties, la Montserrat viu els seus primers anys feliç, en un ambient alegre i de gran confiança. Tots els records d'aquella època són senzills i entranyables, propis de qualsevol família cristiana de classe mitjana. Un dia, la Montserrat va arribar a casa i demanar a la seva mare quin era el significat de «Beneït és el fruit del vostre sant ventre de l'Ave Maria». Al col·legi, unes nenes s'havien estranyat de les explicacions que havien sentit d'aquesta expressió, i la Montse era l'única que tenia prou confiança amb la mare per aclarir-ho. Com sempre, amb naturalitat, Manolita li ho va explicar i també va aprofitar per parlar-li de l'origen de la vida. Totes dues van quedar d'acord que si mai li sorgia cap altre dubte, en tornarien a parlar. La nostra educació amb ella va ser exactament igual que amb els altres, procurant fer les coses com a pares el millor possible. És clar, jo no feia res perquè la Montse fos santa, però sí que vam notar una millora en les seves qualitats, influïda segurament pel seu caràcter i també per la formació que després va anar rebent al centre de l'Opus Dei on anava. Perquè els sants no neixen ja sants, sinó que es van formant a poc a base de les seves lluites interiors, al llarg del temps. Són ells que volen ser sants i que poden arribar a ser-ho. Els Grasses ja són una família nombrosa, amb tot el que això representa. L'ordre a casa serà sempre molt important. No existirà la meva habitació, sinó la nostra habitació. I els germans grans, Enric i Montserrat, maduraran abans per ajudar especialment els seus pares en la feina de casa i la cura dels germans petits. En aquella mateixa època, l'Opus Dei ja havia començat la seva labor apostòlica a Barcelona. A més, des de 1948, hi podien pertànyer persones casades i decidides a santificar la vida familiar. El 1946, la Montserrat comença la seva etapa escolar en el Col·legi de Jesús Maria de Sant Gervasi. Quatre anys més tard, els seus pares es veuen obligats a matricular-la a l'internat del col·legi, ja que una de les germanes està malalta de poliomielitis i li cal tranquil·litat a casa. Els seus germans Enric i Jordi són internats al Col·legi La Salle. L'època escolar és una etapa molt feliç per la Montse. El seu caràcter alegre i vital li va facilitar trobar-se molt de gust a l'escola, fins i tot durant el curs que hi va passar com a interna. L'octubre del 51, els pares de la Montserrat decideixen enviar-la al col·legi del Nen Jesús, les Dames Negres. Era més a prop de casa i hi podia anar a peu. La nena va sentir força el canvi, no perquè es trobés a disgust a les Dames Negres, sinó perquè era molt feliç el Jesús Maria. Però no va manifestar mai als seus pares que li dolgués aquest canvi. Així, començava a formar-se un tret important del seu caràcter. En acabar segon de batxillerat, la Montserrat obté excel·lent en música i formació familiar. En les altres assignatures, les notes oscil·len entre notable i aprovat, llevat de literatura, que haurà d'enllestir al setembre. A les matèries pròpies de l'escola, la Montse hi afegeix estudis de solfeig i piano, que aquell any acaba amb excel·lents i una distinció especial. Una activitat que promouen algunes professores del Nen Jesús entusiasma la Montserrat, la catequesi en una barriada de Barcelona. La Montse hi va molts diumenges amb joguines, llibres i llaminadures per a les nenes. La vida a casa dels Grasses transcorre com a la de qualsevol altra família de l'època. El dia comença amb el tràfic matinal per anar a l'escola o al despatx.
A continuació, Manolita aprofita la tranquil·litat de la casa per fer la feina domèstica sense oblidar la missa diària. Després del xivarri familiar de l'hora de dinar, torna al silenci. A 6:15 s'acaba la pau. Prenar, deures, jocs, rialles, sopar, pregàries i a dormir. Només llavors, Manuel i Manolita disposen d'una estona tranquil·la per intercanviar impressions sobre el dia. Durant aquella temporada, institueixen el que en diuen Consell Familiar, reunió on els germans grans i els pares en raonen sobre alguns aspectes del funcionament de la casa. Serà llavors quan es produirà la fallida del magatzem de maquinària d'en Manuel Grasses. Aquesta crisi farà que la Manolita hagi d'estar-se de l'ajuda d'una persona per la feina de la casa. També es veuran obligats a vendre el cotxe. Van ser uns anys marcats per l'austeritat, però que van ensenyar els nens a valorar les coses en el seu punt just. Aquells anys, un grup de dones joves es trasllada a viure en un pis al carrer de Montaner, molt a prop de la plaça d'Adrià. És el naixement de Llar, un centre portat per dones de l'Opus Dei que oferia diverses activitats per a noies joves. Pepa Castelló, que viu a Itàlia des de fa molts anys, ens parla d'aquella època. Y era un pisito pequeño porque era al inicio de los principios de Barcelona, ¿no? Y allí venían muchas chicas también para la formación espiritual que el Opus Dei da. Íbamos muchas chicas allá, que era un piso en la calle Montaner muy pequeño, y íbamos fundamentalmente a recibir medios de formación que daba el Opus Dei allí. Como era un sitio muy pequeño, pues estaba, las pocas habitaciones que existían siempre estaban llenísimas, el oratorio se usaba para muchas actividades, vamos, meditaciones, distintos grupos. Els inicis de Llar no són fàcils, i aquestes dones que comencen la labor de l'Opus Dei a Barcelona passen moltes estretors, si bé les noies que hi van no s'adonen de totes les dificultats. Saber què els inconvenia més. I a la sorpresa meva va ser dir, home, diu, ens aniria més bé un lot d'aquests de Nadal. No? Ah, doncs molt bé. Diu, però anem a comprar juntes. Llavors anar a comprar-lo i la sorpresa meva va ser que jo va començar a dir 2 quilos d'arròs, aquestes galetes, tant de xocolata, o sigui, els articles com si diguéssim més elementals, no? La qual posava més en evidència que ho portava molt de garbo, perquè allà hi faltaven les coses més necessàries. Els Grasses senten cada cop més fondes les arrels cristianes. Per això, quan Manuel coneix l'Opus Dei, se sent atret per aquesta manera de viure la vocació cristiana. Al cap de poc, Manuel Grasses demana l'admissió com a membre supernumerari d'aquesta institució de l'Església. El que Manuel explica a la seva dona fa que Manolita decideixi conèixer algunes dones de l'Opus Dei i assistir a un recés espiritual. Més tard, també Manolita sol·licitarà formar part de l'obra. Les vacances d'estiu de la família Grasses se centren a Ceba, al nord-oest del Montseny, on lloguen una torre que es diu Vila Josefa. Els fills dels estiuejants s'ajunten en colles força nombroses. L'amistat que feien era ferma i es mantenia d'un any per l'altre. La Montserrat era una més de la colla de Ceba. Montse era una noia simpàtica, era una noia agradable, era una noia molt bonica, tenia una cara amb unes faccions molt atractives i al mateix temps era atractiva per si mateixa. Els llargs estius a Ceba són per la Montse temps per fer esport, anar d'excursió per les muntanyes dels voltants, participar en jocs i viure altres petites aventures d'infantesa i adolescència. I la primera vegada que jo vaig pujar a Matagalls va ser amb la Montse, que també era la primera vegada que pujava amb els seus pares, i vam pujar per la pleca, que se celebra i segueix celebrant el segon diumenge de juliol. I llavors ens va fer molta il·lusió perquè era una excursió molt forta, teníem que sortir caminant des de Ceba, eren 4 hores, i llavors ens feien veure que no ens cansaven gens per el que fan sempre els petits a les excursions. Cada dia, tota la colla es troben a l'església per la missa de les 8 del matí. Després, durant el que en diuen de broma la sobremissa, planifiquen el que faran aquell dia. De vegades, com a la festa major de Ceba, la diversió passa per les sardanes que li agraden tant de ballar a la Montserrat. Però potser un dels atractius més forts és la gran companyia titular de teatre de Ceba,
formada pels fills dels estiuejants i que representava obres a benefici de la parròquia. A començaments del curs 54-55, Manolita decideix portar la seva filla Montserrat a llar. La Montse té 13 anys i és el primer cop que hi va. Aquell dia ho va passar molt bé i quan la mare se'n va anar, ella es va quedar a ajudar a penjar uns quadres. Así empezó a venir Montse, ¿no? Cuando se marchó, pero ese día, después me llamó su madre porque era muy contenta, porque era vuelto de llar muy contenta, ¿no? Y me llamó diciéndome, dándome esta noticia, ¿no? Que Montse estaba muy contenta de la cosa. A partir d'aleshores va continuar anant per llar, sobretot els dissabtes. Allà sent parlar de santificar l'estudi, d'amor a la Mare de Déu, d'oració i apostolat, de virtuts humanes. Així, el seu cor s'omple d'ideals nobles i elevats i d'amor als altres. També coneix moltes noies de la seva edat amb les quals coincideix en gustos i aficions. A ella li agradava molt el deport, a mi també. A ella li agradava un tipus de deport, a mi una altra. A vegades inclús ella deia que era més bonic el que feia ella. I amb aquest tipus de conversa pues em va agradar fer-me amiga d'ella. No? Ella era molt espontània, molt gènit, amb una manera de ser molt oberta, i jo crec que congeniàvem molt bé. I llavors sempre quan anava a casa seva pues em parlava del deport i bueno, pues disfrutàvem, ens ho passàvem bé. Jo crec que és una amiga que es pot dir que ens ho passàvem bé. No? Als pocs mesos de començar a jugar en un equip de tennis, li va ser diagnosticada una malaltia del duodè que l'obligà a deixar aquest esport. Una altra vegada, els seus desitges es veien incomplerts i, un cop més, ni un mot de queixa. Una de les notícies que va alegrar més la Montserrat fou la decisió del seu germà Enric de ser sacerdot. Una amiga seva, Anna Maria Soriol, que ja és morta, recordava sempre com parlava la Montse del seu germà amb afecte i admiració i com, en comunicar-li a ella la notícia, li va donar una abraçada i li van saltar les llàgrimes d'alegria. El novembre de 1956, la Montserrat va decidir assistir a un curs de recés a Castell d'Aura, un centre de recessos i convivències de l'Opus Dei, que és a Premià de Dalt. Ja li havien proposat altres vegades que hi anés, però fins llavors ho havia refusat. Per a la Montserrat, aquesta experiència va ser un fort impuls espiritual. Me decía, reza, un acordado pidiendo pues, a la Virgen que venga fulanita a la meditación, o reza al custodio para que venga pronto el tranvía. O sea, a mí me llamó la atención que recurría a medios sobrenaturales con muchísima frecuencia. A mí siempre me quedaba sorprendida y me decía, ay, es verdad, tienes razón, vamos a rezar. A poc va sentir més de prop la labor de l'obra fins al punt que les seves amigues li preguntaven si no tindria vocació, però ella sempre deia que no. L'any següent, amb 16 anys, la Montserrat va anar al seu segon curs de recés. En arribar a Castell d'Aura, ella i Anna Maria Soriol, entre rialles, es dediquen a fer vots damunt dels llits per veure quin és més tou. El resultat va ser un llit trencat. De totes maneres, durant aquests dies d'oració, la Montserrat intueix que Déu potser espera alguna cosa més d'ella. La Montse ja no era una nena que reaccionés de manera irreflexiva davant els problemes amb què es trobava. Era una persona que començava a veure en els altres ànimes a qui comprendre. La meva situació i la meva actitud era en contra de l'Opus Dei. I em vaig dedicar, durant els primers moments, a posar a prova a la Montse, posant-li realment una comunicació ofensiva. I ella em va contestar sempre a mi, no a la defensiva, sinó comprenent les meves preguntes, les comprenia molt bé, somreia, les deixava passar i, a més a més, encara em feia preguntes per veure si a través de les preguntes jo em podia aclarir. O sigui, aquella el que em va ajudar molt és aclarir-me a mi mateix. La nit de Nadal és... S'acosta Nadal i allà tots són preparatius. Lia Vila, la directora, que es va morir fa bastants anys, intenta posar una mica d'ordre en tot aquell enrenou. Però la Montse té una inquietud. Sap que tota vocació suposa abandonar-se a les mans de Déu i que aquesta decisió generosa ha d'anar acompanyada de l'oració pròpia i de la dels altres. Així ho comentava amb alguna de les amigues més íntimes. La Montserrat va decidir dedicar la seva vida a Déu en l'Opus Dei. Era el dia de Nadal de 1957 quan escrivia una carta a Monsenyor Escrivà de Balaguer sol·licitant la seva admissió com a numerària de l'Opus Dei. La vigília havia estat parlant amb Pepa Castelló mentre l'acompanyava a comprar figures pel pessebre.
que yo antes hice rezar mucho a todas las personas, para que se decidiese, porque verdaderamente ya eran 3 años que se estaba formando y que estaba siguiendo todo un plan de vida y que se estaba empeñando veramente en hacer apostolado y en crecer más en amor de Dios, ¿no? Y entonces ese día dijimos, hoy es el día que, ¿no? Y así fue, ¿no? Cuando volvimos de comprar todas las figuritas, de ponerlas, llegamos y entró allá a Lía, que era la directora, ¿no? Y le pidió que quería ser de la obra, ¿no? Aquell Nadal va ser el més joiós de la seva vida. Per Nadal, quan Déu se'ns lliura per amor, ella s'havia rendit lliurement també per amor a Déu. Quan els seus pares li van dir que ells també eren de l'Opus Dei, la Montserrat es va endur una alegria encara més gran. Els pares abans no li havien dit res per no interferir ni pressionar-la en una decisió tan personal i transcendent. La vida prosseguia al seu ritme normal. Aquell any, la Montse s'havia matriculat a l'Escola Professional per a la Dona. Volia ser infermera, però li faltaven 2 anys per poder començar aquells estudis. A més, continuava anant a classes de piano. A l'escola La Montserrat hi estudià dibuix, costura, formació domèstica i estudis artístics. La vida continuava la marxa habitual, però ara la Montse intentava millorar la seva vida cristiana i s'esforçava per trobar i tractar Déu en els quefers de cada dia. Vol aprofitar els deures habituals i les coses petites de cada jornada per mantenir un diàleg continuat amb el Senyor, buscant noves ocasions de manifestar que creu i que estima. Fent present a Déu en els seus estudis, en el lleure, en la vida familiar, en les amistats. Com deia el fundador de l'Opus Dei, si sabem respondre a la crida de Déu, la nostra vida és al mateix temps ordinària i extraordinària, perquè el gran miracle, la gran cosa extraordinària, és la nostra vida ordinària. Tota aquesta primera època de la seva vocació pot resumir-se en un sol mot, felicitat. Felicitat plena en la seva vocació tot just encetada i viscuda intensament. Amb 16 anys, la vida per a la Montserrat és plena d'il·lusió i de projectes. Existeix la possibilitat d'anar a París a col·laborar amb la naixent labor de l'Opus Dei a França. Pel febrer, la Montse escriu al fundador de l'Opus Dei: «No es pot imaginar, pare, com n'estic de contentíssima i si n'arribo a ser de feliç». Pel gener de 1958, la Montserrat té uns dolors a la cama esquerra, però no hi dona gaire importància i els atribueix algun cop en una excursió a la neu. Aquestes molèsties aniran creixent, fins al punt que els pares decideixen dur-la al metge. Comencen llavors un seguit de visites a metges, provant diversos tractaments per intentar determinar el motiu dels dolors. Però la Montse no millora amb cap dels tractaments que li proven. Ni la Montse ni els seus pares s'adonen encara de l'abast de la malaltia. Continua anant a classes a l'Escola Professional per a la Dona, i a llar. I per Setmana Santa, tota la família viatja a Ceba. La Montserrat s'esforça per fer vida normal, si bé camina cada cop amb més dificultat. Teníem que fer una romeria a la Cisa, perquè ho fèiem cada mes de maig. Llavors, la Lia li va dir que pugés el cotxe, perquè com que tenia la cama malament, doncs, així tindria que caminar menys. Ah, però no li va agradar gens. I va dir, no, no, si jo puc anar caminant. Escolta, jo no sé cap lisiada, per tant, puc anar caminant. Llavors, immediatament es va donar compte que em podia haver molestat o em havia pogut, no sé, fer patir. I va rectificar. Va rectificar de seguida i em va dir, perdona, Rosa, no tenia que haver dit això. I a partir de llavors va estar tot el rato tenint uns grans detalls de tendresa i de carinyo amb mi. Les anàlisis i les proves continuen fins que, pel juny, els metges determinen de quina malaltia es tracta. A la cama de la Montserrat hi han trobat una massa tumoral de mida considerable. Ja no hi ha cap dubte. El diagnòstic no es pot equivocar. A Montse, a conseqüència d'un dolor que tenia en el genoll, se li van fer els estudis corresponents i li van diagnosticar un sarcoma de Ewing, un tumor propi dels nens, dels adolescents, el més maligne en aquell moment dels tumors ossis. Tant és així que difícilment era possible sobrepassar la vida un any després de fet aquest diagnòstic. Entonces, pues, Manuel, mi marido,
pues se lo explico muy concreto, muy claro, sin disfrazar las palabras en absoluto. O sea, ella tenía un sarcoma de Ewing. Yo no sé si le dijo exactamente esto, pero le dijo, se dio cuenta que tenía un cáncer. Entonces, pues se quedó unos momentos así parada y dijo, ¿y si me cortaran la pierna? Bueno, entonces Manuel dijo que ya se había habido una consulta sobre ese particular, pero que pues que no, pues una cosa que no podía ser, que se habían considerado bajo todos aspectos y que no era conveniente, con lo cual no había esa posibilidad. Entonces ella hizo un gesto, hizo un muy como diciendo pues qué lástima o no sé, un mohín nada más, ¿eh? Muy gracioso me pareció a mí, pobrina, porque después de decir una cosa así, pues resultaba tremendo aquello, ¿no? Pero ella hizo un gesto, ¿eh? Como que decía que mala suerte, algo así, y tal. Salió del cuarto de baño, se vino para la habitación, se arrodilló a los pies de esta virgen que tenemos aquí de Montserrat, y yo no la seguí, o sea que yo esto vi que lo hacía, me quedé con mi marido, y entonces me di cuenta que se metía en la cama. Entonces yo le dije a Manuel, mira, si te, vamos, voy con ella porque me parece imposible que después de una cosa así, pues ella sencillamente eso, se pusiese a dormir. Y entonces me vine, estaba aquí ella, la empujé un poquito para que me hiciera sitio y me dice, ¿qué haces, mamá? Digo, pues mira, a dormir contigo. Y dice, ¡ay, qué suerte! Pero así, en este tono, así jovial, ¿no? Y bueno, me metí con ella en la cama, apoyó la cabeza aquí, y al cabo de unos instantes, le oí que respiraba profundamente. Me di cuenta que se había dormido. Me cercioré de que se había dormido, me quité de ella, la coloqué bien, me marché, y esto fue todo. Todo no, porque yo luego supe que ella, al arrodillarse delante de la Virgen de Montserrat, había dicho lo que tú quieras. Llavors aquest dia d'estiu, quan ella va arribar, jo recordo senzillament, no sé si vaig seguir a la porta o estava a prop del vestíbul. Llavors va dir, Lia, quan puguis, doncs vull parlar un moment amb tu. I ella estava ocupada amb altres persones, va dir, ah, sí, doncs ja et cridaré. Vam estar, doncs, com sempre, fèiem diferents coses, no recordo exactament si vam estar planxant coses d'oratori, si vam estar fent encàrrecs per la casa, no? Llavors cap allà, cap al migdia, quan la Lia la va cridar, diu, ah, Montse, què em volies veure, no? Llavors, sí, Lia diu, és que ahir els meus pares ja em van dir quina malaltia tenia. I a mi això sí que em va impressionar. Com és possible que aquesta criatura no hagi arribat dient, escolta, mira, que és que els meus pares ja m'han dit que tinc un càncer. No, amb tota naturalitat i amb tota serenitat, resulta que va arribar dient, quan tinguis un rato et voldria veure, no? Durant el mes de juliol, es va sotmetre a 30 sessions de radioteràpia. La Montserrat era conscient del que el senyor li demanava. Per poder estar més tranquil·la, va decidir deixar de pregar per la seva salut i va començar a demanar que es fes la voluntat de Déu. Fou com un segon acte de lliurament i d'amor a Déu. L'acceptació del dolor li proporciona una gran serenor i maduresa en el seu comportament. Aquell estiu va anar per última vegada a Ceba i va fer allà el mateix que els altres estius. Fins i tot va participar en la tradicional obra de teatre que la colla representava a benefici de la parròquia. Tot i que els seus amics s'adonaven que aquell seria, probablement, el seu darrer estiu. Yo, eso sí que me acuerdo que por la fiesta mayor del verano antes subí con Montse al campanario el día de la fiesta mayor para ver las sardanas desde allá, que nos gustaba mucho, y estuvimos en silencio todo el rato, o sea, yo también pensaba que quizá era la última vez, o sea, que subía en tal ocasión, y bueno, ella no dijo nada, ni yo tampoco. De retorn a Barcelona, la Montse es torna a matricular a l'Escola Professional per la Dona, en un curs que sabia que no podria acabar. Volia continuar perquè la seva vocació la duia a santificar el treball i a no abandonar-se en l'apatia o la desesperança. Però la malaltia va fent via. La Montserrat té molta dificultat per desplaçar-se. Ja no pot anar a peu de casa a llar i li cal el tramvia o, en situacions excepcionals, un taxi, ja que no vol ocasionar despeses als seus pares. Jo recordo una de les vegades, llavors condia una vespa amb sidecar i pujava o pel carrer Ribau o pel carrer Montaner, que llavors era de dues direccions. I una de les vegades, per l'hora que era i la vaig veure a la parada de l'autobús, vaig pensar, deu anar allà. I li vaig dir a la Montse, Montse, vols pujar?
I amb molta gràcia em va dir, jo sí, diu que vull pujar. Diu, no sé si podrà pujar la cama. No sé si voldrà pujar la cama. I llavors vaig veure, realment ja la tenia molt inflada i li va costar un gran esforç ficar la cama aquella dintre el sidecar. Dèiem, a veure qui arriba primer, i pujàvem l'escala corrents. Recordo una vegada que l'obrí la porta, la persona que entrava era la Montse, Montserrat Grases, i havia pujat l'escala amb la cama inflada, arrossegant-la, a peu fins al sisè pis. I a l'obrir la porta vaig trobar aquell somriure de la Montse, aquell somriure característic, això sí que li caracteritzava sempre, no?, a Montserrat, aquell somriure. Després vaig saber que ella pujava l'escala no amb aquest afany de conquerir, d'arribar a la primera, sinó que oferia aquest sofriment que li donava pujar amb la cama amb molt dolor, oferia per les seves amigues. Pel novembre, la Montse rep una gran notícia. Sorgeix la possibilitat de viatjar a Roma, centre de la cristiandat, on també podrà conèixer el fundador de l'Opus Dei. Els seus pares fan els preparatius amb rapidesa. La Montserrat passarà una setmana a Roma. Quan hi arriba, el primer que fa és visitar la Basílica de Sant Pere, on resa un credo. L'endemà es troba amb Monsenyor Escrivà de Balaguer. Me impresionó ver cómo inmediatamente el padre dio un tono sobrenatural a la conversación. Le dijo enseguida a Montse que tenía que aceptar la voluntad de Dios, pero que él quería que pidiese la curación, si esa era la voluntad de Dios también. Y añadió que ofreciese todos los dolores y los sufrimientos por las almas. Tú le dirías, ¿cómo está? Bien, ¿no? O sea, ¿eh? No hablaba nunca de los dolores. Solamente una vez me acuerdo que Encarnita Ortega le preguntó, oye, Montse, pero a ti te hace mal la rodilla, ¿qué dolores tienes? Y ella le dijo, es como si un perro me estuviese todo el tiempo mordiendo, siempre. A Roma, la Montserrat pot assaborir la vida familiar de l'obra. Allà es troba amb moltes altres numeràries de diversos països en les quals percep la mateixa vocació. Quan torna, ha tingut present els petits detalls i records que li havien demanat la família i les amistats, des d'una estampa determinada de la Mare de Déu fins a unes xapes per a la col·lecció del seu germà petit. M'acabaven de dir, en aquesta estància que ella va estar a Roma, m'acabaven de dir que la Montse tenia un càncer, i ja la meva naturalitat es va acabar. A l'obrir la porta li vaig mirar de seguida la cama, ella es va donar compte de seguida que jo ja sabia alguna cosa, i va voler treure ferro, em va parlar molt amablement, i de seguida em va dir, a l'entrar, vols acompanyar a saludar el senyor? Jo estava una miqueta despistada i dic, bueno, aquí només està la Lia amb una amiga i estic jo, però no hi ha cap senyor. I llavors em va explicar que hi havia uns oratoris en què allí saludava el senyor i que li dèiem així. Pel desembre, la Montse gairebé ja no es pot moure. Les seves sortides al carrer són cada cop més esporàdiques. Els dolors són molt intensos, però rebutja els calmants, malgrat que sent horror davant del sofriment. Els calmants la deixen molt migrada de capacitats i ella vol estar conscient per poder parlar de Déu a les seves amigues. La malaltia progressa. S'està tot el dia al llit en una habitació que li preparen els pares, on està permanentment acompanyada per altres noies. Per a les llargues cures que li han de fer calen 4 persones. La cama de la Montse s'infla fins a adquirir el diàmetre del seu propi cos. Els atacs de dolor són cada cop més freqüents i intensos. Un nou tractament que s'agen amb gran esperança després de moltes gestions del senyor Grases és un fracàs. Li provoca vòmits i una angoixa que dura de 6 a 8 hores després de cada píndola. Tanmateix, la Montserrat aconseguia que les visites es fessin en un ambient agradable i que els seus patiments no fossin els protagonistes. Encomanava alegria i serenor des del seu llit. La Montse madurava interiorment a grans passes, el camí de l'amor a Crist en la creu. Un dia també estàvem parlant i jo cada vegada em donava compte que ella havia evolucionat més, que
era com si fos una altra persona. I com que em va preocupar, li vaig preguntar. I li vaig dir, escolta, Montse, tu ets la mateixa de sempre? I em va mirar, es va posar a riure i em va dir, sí, jo sóc la mateixa de sempre, però ara sento la imminència de la mort. Y Montse, pues, sufrió muchísimo físicamente. Nada más apretaba los labios mientras yo la veía. Y la pierna le reventó. ¿Es que tienes ganas de morirte? Es va quedar una mica pensativa, em va dir, mira, em va dir, jo estimo la vida. Si tinc que prendre una medicina nova, ja saps que la prendré. Si tinc que tallar una cama, me la tallaré. Però si Déu vol que em mori, doncs em moriré, perquè tampoc passa res, perquè també puc ajudar des del cel. I ens vam quedar les dues callades i mai més a la vida vam parlar de lo mateix, mai més. No vam tornar mai més sobre el tema. El seu germà Enric, 30 anys més tard, va deixar per escrit les impressions d'aquells mesos de sofriment de la seva germana. Va traslladar el seu esperit esportiu fins a aquest darrer torneig. El dolor la va raptar, però ella va vèncer la partida. A ella li agradava el tennis i allò va ser com un partit de tennis enfront del dolor. Aquest partit costa sempre, perquè no hi ha solucions de compromís. O et vens el dolor a tu, o el vences tu a ell. Hi ha qui es deixa guanyar pel dolor, i el dolor el destrueix, el mena a l'odi i a la desesperació, a rebel·lar-se i fins i tot a separar-se de Déu. La Montserrat va tenir la valentia de mirar el dolor de fit a fit, cara a cara. Tu ets el dolor, va pensar, però jo et guanyaré. No em podré llevar d'aquest llit, però des d'aquí lluitaré tant com pugui. Em serviré de tu per guanyar. Aquest dolor em servirà per estimar. Serà la meva manera nova d'estimar. I va convertir la malaltia en un instrument de corredenció. Va saber donar tot l'amor que duia dins, jugant sempre de parella amb el dolor de Jesús a la creu, seguint-li sempre les jugades. Davant l'agreujament progressiu de la malaltia, la Montse va voler fer, el 5 de febrer, la seva incorporació definitiva a l'Opus Dei. Fou un dia resplendent d'alegria. Se'm va ocórrer anar a buscar una ampolla de xampany que tenia guardada feia molt temps, molts anys. La vaig obrir i van celebrar xampany. Sense anar, mentre anàvem celebrant, anàvem pensant que aquell xampany no tenia la qualitat d'un bon xandong que era la seva marca. No? I és que realment pues, havia passat molt temps, però l'important era que ho vam celebrar molt contents i el de menys era la qualitat del xampany. Un dels desigs més grans de la Montserrat era que els seus pares no patissin gaire. Mai no va descuidar el seu aspecte exterior i va procurar no mostrar davant d'ells cap gest de dolor. La Montse notava com se li esgotava la vida i veia com el seu pare lluitava i resava perquè fracassessin tots els pronòstics mèdics. Un dia que me n'anava a treballar, em diu abans d'anar-me, quan ja estava a la porta, em pregunta, papa, em deixes que me'n vagi? Ja, clar, em vaig parat. Realment no vaig comprendre perquè com era possible que demanés anar-se si estava tan malaltet i estava en llit, incapaç d'aixecar-se. I llavors li vaig contestar, però per què m'ho preguntes? On vols anar? No veus que no pots? Diu, sí, papa, per Déu, és que el que vull és anar-me al cel. L'Eucaristia, la confessió, el sacrament de l'alegria i la vida de pietat són les claus fonamentals per entendre l'arrel última del somriure de la Montserrat. El 8 de març de 1959 rep la unció dels malalts. Que ella quería saber cómo se iba a morir. Digo, pues, de repente, pues, te encontrarás en el cielo. Pero sin más, sin que haya más cosa. Y me dice, ¡ay, qué fácil! Mamà, que fàcil. La Montse feia cada nit un breu examen de consciència. 9 dies abans encara va anotar en una llibreta els seus petits esforços per tractar Déu. Oració, tard i mitja dormida, però he lluitat. Comunió, bé. Examen particular, bastant millor. Moments de desànim. Després, alegria.
El dia 15 fa la darrera anotació. Manca de pau i desassossec, com sola. Fins i tot Crist, a l'hort de Getsemaní, tingué por del dolor i de la mort. La Montserrat va confiar a Elia moltes de les seves fosques pors, de la mort, del taüt, de no anar al cel. I el record de Jesús a Getsemaní la va ajudar a guanyar en la lluita interior. Aquests últims dies, amb naturalitat, molts amics hi anaven per acomiadar-se'n. I en un moment determinat jo li vaig dir, Montse, com estàs? És una tonteria preguntar-li això, com ja sabia com estava. I ell em va dir amb tota naturalitat, bueno, si no fos per lo de la cama, lo de més estic normal. A mi aquesta contestació em va frapar moltíssim. La despedida va ser una despedida de dos amics muntanyencs, en el qual sempre hi havia una manera de despedir-se, adeu-siau. Jo li vaig dir, adeu-siau, Montse. I ell em va dir, a reveure, Jordi. La seva mare estava com una miqueta plorant, no? I llavors, lògic que es moria la seva filla, immediatament el seu pare va tindre aquella reacció de te'n recordes que ens va dir la nostra filla quan ens passés aquest moment, que no ens volia veure tristos i que li teníem que ajudar d'aquesta forma, dient-li ejaculatòries a l'oïdor. I llavors ell immediatament, molta serenitat, va dir Jesús, José y María, os doy el corazón y el alma mía. Jesús, José y María, assistidme en la única... En la... Jo li vaig prendre el pols immediatament i vaig confirmar que efectivament havia mort. I llavors vaig comprendre que el que ell havia estat passant amb tota l'enfermedad, això només ho havia pogut passar estimant molt a Déu. Era el 26 de març de 1959.